En l'última dècada, nosaltres, els autònoms, ens hem duplicat en nombre i gairebé ja som 7.000. Tenim la sensació que el nostre esforç i la nostra importància en l'economia no s'ha vist corresposta pel govern. Demanem de tenir la mateixa protecció que qualsevol altre treballador, per quan ens jubilem, per quan ens quedem a l'atur o per quan tenim un accident. Hauríem de cotitzar a la Seguretat Social en proporció als nostres ingressos i se'ns hauria d'ajudar, com els altres, per conciliar la nostra vida laboral i familiar. Els liberals d'Andorra hem entès les necessitats que tenim els autònoms i per aquest motiu proposem mesures d'acord al que necessitem.